En realitat, perillosa com a tal no és prou freqüent i no la considerem dins de les malalties perilloses. El que sí aconsellem als pares, perquè al final el sonambulisme és un espectre dins dels despertars confusionals, els terrors que ocorreixen durant la nit, i el sonambulisme és una fase més d'aquestes parasòmnies. Aleshores sí que aconsellem als pares que prenguen les seues mesures de precaució, tancant bé les portes, finestres. Entenc tot el que s'estava dient, no?, de la calor que està fent, però sí que és de veres que sí que intentem transmetre als pares i a les famílies d'aquests xiquets que tinguin aquesta precaució d'assegurar l'entorn del xiquet per intentar evitar que aquestes coses ocorrisquen. Afecta més als xiquets que als majors, aquesta malaltia, en percentatge de persones, de població? Qui ho pateix més? És de veres que les parasòmnies és una cosa que és prou freqüent en l'etapa infantil, però moltes tenen un component genètic i n'hi ha adults que encara continuen en aquests episodis. No té cura, per dir-ho així? Es pot millorar? Perquè diu que hi ha gent adulta, però sí que hi ha gent que ho solventa? És de veres que n'hi ha que buscar... No, n'hi ha que buscar més enllà del per què es produeixen aquestes situacions. Moltes voltes, per exemple, el començament de l'escola, quan desapareixen les siestes, fa que els xiquets tinguin una menor quantitat de son i aleshores aquesta privació que s'ofereixen fa que tinguin com un estat durant la nit un poc més interromput, que fa que tinguin més episodis durant la nit. Aleshores, n'hi ha èpoques en les quals sí que és més probable que ocorrisquen aquests episodis i no tenim un tractament específic per a resoldre aquestes parasòmnies. Els episodis, què solen durar? Perquè estàvem ara parlant del cas de la xiqueta de Calp, que es precipita. Duren mig minut, un minut? No sé si a cada persona li afecta d'una manera diferent. N'hi ha voltes que són molt curts, que poden ser de menys d'un minut, però n'hi ha voltes que es poden allargar inclús 20-30 minuts. 30 minutos. Sí, puedes preguntar, Ignacio, y tal. Hola, ¿qué tal? Buenas tardes. ¿Existe alguna circunstancia que pueda motivar o que pueda desarrollar esos episodios de sonambulismo? Es decir, por ejemplo, el periodo de exámenes, pues un poco estrés... lo que estaba comentando, el hecho de... El estrés no tanto, pero es verdad que generalmente tenemos que buscar si hay algo más, si los niños están haciendo apneas durante la noche, si hay otros trastornos del sueño asociados, pues unas piernas inquietas, movimientos periódicos de las piernas. Y a veces cuando los niños les cambiamos un poco los horarios de manera más brusca, como suele ser el inicio del cole, donde a lo mejor en verano los niños venían haciendo siestas y después al empezar el cole no las hacen, por los horarios y demás, a veces encontramos que tienen un sueño un poco más superficial durante la noche que hace que esto se produzca de una manera más significativa. De hecho, sí, Teresa, ¿te vamos a preguntar? No iba a preguntar, iba a comentar que efectivamente eso fue el día 7 y el día 8 empezaba el colegio. Claro. O sea que es probable que pueda haver influït, no lo sé. Podria ser, doctora, que començava el col·legi la xiqueta el dia 8? Podia influir els nervis de l'estat anímic de la criatura o...? Pues, a ver, es difícil de relacionar una cosa directamente con la otra, la verdad. I la meva pregunta és, hem vist episodis, jo he vist gent sonàmbula també, he tingut amics, familiars que ho han sigut, perquè la gent ho entenga des de casa. En quin estat és aquesta persona? De molt poca consciència, d'un poc de consciència? M'agradaria si podia fer-nos un poc el dibuix de com es sent aquesta persona en aquest moment i fins a on pot parar o no parar la inèrcia del que el porta? En un principi està en un moment en el qual sí, està dormint aquesta persona, vull dir, està en son, el que passa que és en un moment de la son en el qual sí que n'hi ha moviment del cos, però és com una persona que està dormint, tu li dones ordres i aquesta persona no és conscient de les ordres que rep ni què coses ha de fer, no? Però sí que és com si tinguera un motor dins que sí que li permetís el manejar-se, però no és conscient dels moviments o de les accions que fa. És de veres que els solen produir o fer accions que tenim com més associades a situacions més quotidianes, però no són conscients d'aquestes accions que estem fent. No sé si m'explico bé. Sí, ¿me ibas a preguntar algo, Ignacio? Sí, ¿se puede concluir que la niña no se enteró que se caía, que se tiraba por el quinto piso? En base a lo que está usted diciendo.
Si es un episodio de sonambulismo y no sospechamos otra cosa, que decir, que yo creo que aquí es muy difícil establecer datos, o sea, unas conclusiones claras, porque yo creo que nos faltan muchos datos, ¿no?, de los ancestros de la historia de la niña. Pero si es un episodio de sonambulismo, habría la posibilidad de que cayera sin ella ser consciente de ello. Lo que pasa que tampoco sé cómo es el balcón, cómo subió a... Quiero decir que yo creo que nos falta información. Doncs, doctora Lucía Monfort, moltíssimes gràcies per entrar avui a Va de Bo i posar-nos més llum sobre el sonambulisme i, en aquest cas, en les criatures. Moltes gràcies.